Ojo les seccions, Ojo amb les seccions. Jo m'ho dono de molt Ben banquera. carregades, les seccions. Per quina començarem? Senyor Gep. Començarem per en Jep. La meva és una mica... Josep, bastant calienta que sales, nene. improvisada i bastant merdada. No, però- No, diguis això. No ens pots vendre de la mateixa manera aquesta secció. Literalment, ja no vull, Simula-ho. ja no vull Com a mínim, comprar-ho. Digues que és una... Diré la veritat, l'he fet mentre jugava al gol. Josep, no. Seriositat. S'ha d'anar a la tio. cara, s'ha Josep, d'anar a la cara. seriositat. Hòstia, S'ha d'anar a la cara. Jo tenia ganes de parlar de noms de persones. Ah, jo tinc apuntat aquí que parles de noms de persones. Sí, perquè t'ho vaig dir. Ah, vale, doncs no parles de noms de persones. Sí, Sí, parlo sí de que ho noms fas, de persones. Parlo de noms de persones, per què? Perquè era una cosa que em feia gràcia. Vale, som-hi. He portat datos trets del... El micro. He portat datos trets de l'IDESCAT. En plan, he literal buscat noms i DESCAT, i és el que m'ha sortit. Us faré preguntes Em va salvar molts treballs. a mi. i haureu d'apostar, a veure què creieu. Vale, I després jo us diré la Em resposta. sembla perfecte. Primer de tot, el nom més posat a Catalunya actualment, el 2021, actualment no. Comença Espera, prima. xe. En general, tots els anys. Primer d'home i després de doma. Primer Ens d'home. dones opcions Tenim o no? opcions o no? No. Vale, doncs... A l'hora Tots d'enganx. en tots els Vale. anys. Cadascú que No, digui no, no, de l'any. en plan... D'aquest any. No, tots els anys. En plan, Que Vale, fort. sí, jo una el persona de tinc. 60 anys És i molt una difícil. persona de... És molt difícil, això, eh? Jo És el molt més posat a difícil, Catalunya. és molt difícil. No, crec Jo el que tinc molt eh? clar. Jo també. Jo també. Adrià, Mohamed. pensa que està de tots els anys, de tots els anys. No, en plan, els que hi ha, en plan, només es van ficar el 2021. Mohamed. Pot ser. De fet, no és, ja t'hi diré ara, Vale, no és jo crec que Mohamed, és però està o- bastant en l'aire. Puc tornar a dir una... Torna a dir-ho. no, ja has dit Carta terra no fa guerra. Ara, sisplau. Va. No, Mohamed, ja Tio, està. tio, No, li deixem. Jordi, Total, Jordi. és molt difícil que l'enganxi, li Vale, deixem. va. Jo crec que ha de ser Joan o Jordi, No. com li deia. Manel. No, has dit Mohamed. Manel, no, ha dit Manel. És igual, cap Jo dels crec que ha de dos. ser Joan o Jordi. Per tant, diré... Jordi. Joan. Joan. Jo crec que és Marc. Jo literalment, L'he pensat, jo Marc, literalment tenia a la Marc. meva classe 8 marcs. Però pensa que Marc fa uns anys no hi era, eh? Jordi, és igual, és Marc. Josep Maria. N'heu tingut en compte una cosa, i és que la gran major part de la població es concentra a Barcelona, àrea metropolitana, on la major part de la població no és catalana, no és de parla Era catalana. Alejandro, no? El nom més posat actualment a Catalunya, amb 92.000 persones a Catalunya que es diuen així, Antonio. Sí, Una puta, eh? No, Me cago en la puta. Antonio. Aquí s'estan perdent tots els valors. Falta el de dona. Tenim top 3? Tens el top 3? No tinc el top Només 3, tens però l'u. me'n recordo més o menys. Digues el Jordi era el segon, crec. Jordi. Jordi era el segon. I el tercer Josep era Maria, Joan, algun d'aquests. Vale. Però estava per allà. Eren també. jotes. jo Això sé és de el nom jotes. més Són posat jotes, des són de jotes. En En plan, les dades de en plan, l'IDESCAT. de totes les persones de Catalunya, el que, en plan, el que més repeteix, diguem-ne. Vale. El de dona, Adrià. Home, dona. Aquí sí que m'has Home, és que si el d'home ha sigut Antonio... Podem començar Jo per el tinc allà? clar, eh? Comença, Jordi. Dolors o Dolores. Dolors o Dolores? Jo dic Maria. Anava a dir Maria. Ah, no sap greu. Maria és massa... no? És ambigua, Maria. Laura. Laura? És molt bona, Maria. És que anava a dir Maria. 3, Em mantinc amb Maria, 2... crec, Pots repetir, si vols. Va, dale, Maria. 3. Arrimades. Com a nom, eh? Saps que m'ha sortit arrimades en un nom? Hi ha gent que es diu Ei, arrimades. jo en tindria un altre. Vols que Jo també en tindré un altre. Va, jo vull Maria. És que és Maria. Vols Maria? Tu te canvies, doncs? No, jo diria Maria, però Cristina Maria? també pot ser una opció. O Paula també pot ser. O Paula? És Maria. És pensant en Maria Maria. o Maria? Ja, en plan Maria amb accent i Maria sense accent. Bueno, Es clar, compta el català i mateix. És que castellà. clar, Maria és català-castellà. Clar, clar. 91.000 persones a Catalunya es diuen Maria. Això vol dir que hi ha quasi, Mil Antonios més. hi ha quasi una Maria per cada Antonio. O sigui, que podem fer... Oh. Quantes has dit? 99.000. 91.000 i 92.000. Podem fer 91.000 parelles Antonio Maria. Sí. És fort, eh? És fort. Després, també he buscat, perquè em feia gràcia, Maria Antonieta. a Pla de l'Estany, la nostra comarca. A la nostra comarca? Sí. A la comarca. Aquí per Supermarc, jo? El Pla de l'Estany. Marc Pifort, eh? Però penseu que és de tots els anys. Hi ha una persona de 80 anys compta, Totes les persones que estan vives... Estan al Pla de vives, l'Estany, però. Sí. Sí. Vale, jo el tinc. Comença. És que m'ho diria molt que ho és Patllari, però no serà Patllari. Josep Maria un altre cop. Josep Maria. Va, Josep. Joan. Sí. Què? Joan. Francesc Chico, inclou els dos. Potser el Lluís. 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 Aquest em fa molta il·lusió, perquè és Josep. Com Josep! Josep Maria conta o no conta? Sí. Sí. Ah, És va! el mateix. Josep Maria és un diminutiu de Josep. A l'Idescat no es separava, però Ah, bueno, Jo però soc aquí es el contem. No, jo el conto. 644 Joseps al Pla de Quants l'Estany. Joseps, Déu-n'hi-do. eh? Déu-n'hi-do. Pla de l'Estany crec que són uns 30.000, més o menys. Dones. Dona. Jo segueixo amb Maria. Anna. Adrià. Estic pensant.
que hi ha molta iaia Maria, Jo la diria meva, per Anna. exemple. Hòstia, però iaies Annes no n'hi ha gaires, Iaies Annes no n'hi ha gaires. Però Va. O potser Roser. Hi ha moltes iaies que es diuen Roser. Hi ha molts de Rosers, Hi ha Roser o Rosa? Sí, posto per No, allà. jo he posat per Dolors un altre cop. M'agrada molt Dolors. Ah, Dolors és... Cristina. És Maria. Vamos! Estan molt religiosos. Josep i Maria. Són Josep i Maria. Dolors n'hi ha, però. De Dolors. No, marca m'he molt, fixat. És que hi ha una llista de tots els noms que hi ha a Catalunya que tinguin més de 4 persones que es diguin així. És Digue'm, molt bé. sisplau, que tens el nom més posat d'ara. Era Marc. És Marc. No el És tinc. Marc? És Era Marc. en tia era Júlia. En tia fa poc era Martina. En dona ara és Júlia. Juro. En plan, a cada any, saps? Quant de temps haurà de passar perquè el nom més posat de tio sigui Arrel i de tia sigui Arlet? Espera't, perquè tinc... No penso que tant, En plan... Bueno, Arrel barra Iu barra... Hi ha una cosa que em fa molta gràcia amb això dels noms, i és que, en plan, ara la gent s'està tornant loca amb temes de sèries i tal. L'exemple clar és Juego de Tronos. Mira quantes àrees i quantes Daenerys hi ha a Catalunya. Hi ha 260 àrees, Sí, hombre. 45 Daenerys. I quants Ash Ketchups hi ha? No ho he mirat, però no gaires. Per què? Hi ha noms prohibits. Entre ells Hitler, Osama Bin Laden està prohibit també. Francisco Franco està Ja, però, prohibit. vale, Hitler podria estar en plan... No el comptes, però si poses Hitler amb G, amb G... No, perquè això t'ho revisa una persona humana. En plan, no és allò de que... Home, tot un detall, no ho faci un robot. Ja, però li dius... No, però vull dir... Hitler. No, Després el nen allà i li diu, em dic Hitler. Quan No, no te pots. vas a inscriure no sé on, Perquè quan t'ho te vas revisen. inscriure una persona te mira i te mira en plan que estigui bé, saps? Sí, hombre. Això passa aquí però no passa per tot. Perquè hi ha països on trobem gent que es diu Walt Disney de Jesús. Mola molt aquest nom, Walt Disney. És que... No, un moment. Aquest és el més fluix que tinc. Aquest tio és un tio de Colòmbia que es diu Walt Disney de Jesús. Mola molt. En plan, el pàgina web on te'ls he trobat literalment ensenyaven el seu DNI. Tu, però imagina't fer una presentació de l'Insti i dir hola, sóc l'Adrià i el meu company Walt Disney de Jesús. Sí, espera't, perquè n'hi ha un a República Dominicana que es diu James Bond 007 Carrión Vargas. És com el... És quasi ben mullar el teu fill, això, El quan fill tries de el nom. Mas. No. Com li fiques? James Bond 007. Jo crec que l'odies, el nen aquest, lletres, quan us fica aquest nom. 007. Estem parlant d'arruïnar-li la vida al teu fill abans Sí. que neixi ja, Espera't, aquí a Espanya no ens quedem enrere, perquè n'hi ha una que és bastant, en plan, crec que fins i tot li van donar un premi en plan de l'ABC o alguna cosa així. Es diu Luz Cuesta Mogollón. Luz cuesta mogollón. Va sortir fa poc, una persona que es deia Condón o alguna cosa així, no? Tenia un nom raro. És que hi ha noms I molt raros. espera't, perquè n'hi ha una a Xile que es diu Nicolás Eduardo Rei Follador. Rei follador. Que si t'hi pares a pensar, no és tan heavy perquè a Xile follador no vol dir el que vol dir aquí. Allà li diuen coger o d'altres maneres, però no diuen follar. Què vol dir follar allà? No ho sé, però no, en plan... Potser és Suposo un que cognom. saben què vol dir el significat en plan aquí, però allà no en diuen follar, però allà no és tan heavy dir rei follador. Això és com quan la profe d'anglès et deia que dius, jo què sé, com eren els noms que en anglès després eren raros? Dir-te Xavi, no? M'estic tirant No, un sí, triple. t'estic Un triplasso. No, n'hi havia Però- algun. En aquest últim... Laia, perquè era rotllo liar. Ah, vale. vale. Laura. Lora. Però en No, plan- no vull dir això, Oriol, vull dir que... Laia, perquè es dius Laia. My name is Laia, you're a liar. Sí, sí, Exacte. entenc. Que canvia. Bueno, sí, però això és el típic, l'idioma no es tradueix. Un Però false en plan, friend. també t'ho dic, en plan, Nicolás Eduardo Rei Follador, jo suposo que en plan, un cognom és rei i l'altre follador. En plan, no és que els seus pares trissin un nom de merda, sinó que, potser és un nom- era el seu cognom, saps? Bueno, és que li posessin, vull dir, com si li poden posar Pepe, vull dir, és com que si li tant fiquessin carda. Jordi Canadell Rei Follador, Si de saps? cognom et diu rei follador, ja et pot dir missa el nom. Tant no dir-me així, en veritat. Jo crec que- Jesucrist rei follador. Puf. Bueno. Ei, saps que em vaig enterar d'una curiositat dels noms? Que els únics noms que, és a dir, canvien d'idioma, rotllo que en català es diuen en català, en espanyol es diuen en espanyol, en anglès es diuen en anglès, són els noms dels nobles, dels reis. El rei és... Ah, es diu Felip en català, exacte. Felipe en castellà, És a dir, i Philip en anglès. Et canvia. El rei d'Anglaterra és Charles III, que a Espanya és Carlos III i aquí és en Carlos III. Ah, li puc canviar, per tant? És l'únic, els vale. dels reis i reines és l'únic que pots canviar d'idioma.
És a dir, si tu et dius Juan Antonio Espanya, doncs a Catalunya seràs un Juan Antonio. Et Joan Antoni, si cas. A no Hòstia, ser que en anglès com siguis seria? Joan Anthony. Johnny Anthony. John Anthony. Hòstia, Juan en anglès és mola Spain. molt més, Juan que Magán. en castellà. Juan Magán. En anglès li dona més rotllo, que en Bueno, castellà. jo volia acabar la secció... No sé si tenim gaire temps, però bueno, Sí. Joan, jo volia acabar la secció dient un nom que posaríeu als vostres fills o filles. En plan, si el teniu clar, Hòstia. De nom... Ai, de noi o noia. O de lo que vulguem. de lo que vulgueu. Hòstia, jo de noia tenia marcat el de l'Ona de la Riera, és que em va marcar molt. Ona? Riera. On és la Riera? Ona, seria nom Ona, compost. però el nom de l'Ona de la Riera. Tu li fiques Ona a la teva filla, papa, per què et dic Ona? Per una que es va morir la riera. Creieu que els ots es diuen ots per OT? Jo crec que potser... No, què dius? Tot el bruixot. Pregunta d'aquí 20 anys. No, però OT, Però OT és el 2001, El 2001 ja hi havia OT, eh? Vale, jo no, això no ho sabia. Ja, sisplau. Tornant a la pregunta, va, un nom. Jo, si és noi, li posaria... Arnau? Arnau és molt bàsic, eh? Tu, Arnau és maco. No. Tu què li ficaries? O Quim, m'agrada Quim. A Canvio. mi Ot m'agrada. Quim A m'agrada. mi Ot m'agrada molt. OT està bé. Jo li posaria Curtet. de noi Quim i de noia... No sé. Jo no al meu fill li És que fico... de noia m'agrada més que de nois, n'hi ha més varietat. Jo no al meu fill No sé, li fico... Júlia, Paula, Li fico algo així. Josep Maria. Però en aquesta vida ara, en plan... Jo crec que posar un nom compost... A mi és també de m'agraden ruïna. aquests noms així, encara que pugui ser lleig per al futur que li diguin amb aquest nom. Patllari, Zidro. Zidro mola molt. Inclús et diria que en el futur serà moda posar noms dels teus fills a la taula periòdica. Tipo Xanó, No, Redó. Sí, hombre. Va, Amb manganès. Coses així. Tant de bo dir-te manganet. Un Però magnesi. Imagina't un dir-te crom. Einstein. estem anant pel camí dels extrems. O sigui que podem 10 anys trobes en una mateixa classe gent que es diu Iu i gent que es diu Josep Maria Ferriol. Saps què et vull dir? És que és molt heavy. Vull dir, no hi haurà Marc, Joseps i Jordis. Hi haurà o un extrem O Iu, Iu. arrel i derivats, Magnesi. o Josep Maria Ferriol. Jo al meu fill li ficaré Josep Maria i de cognom Puigdemont. Josep Maria Puigdemont. I si li O sigui, el mateix nom, el teu mateix nom que el teu fill. Serà president de la Generalitat, No, el meu fill. posa-li Carles. I si et pregunten per què es diu Carles, ja li Que ho explicaré. busquin. Que ho busquin a la Viquipèdia, que eren Carles Puigdemont. Ramon també estic pensant, eh? És lleig. Jo m'anava a dir Ramon. Molt bé, Josep, ens ha agradat els noms. Es mereix un aplaudiment, en Josep. Sí, no donava ni Us ha agradat? Ens ha agradat. L'he fet en 2 minuts, s'ha de dir. Adrià, tu tenies un nom abans d'acabar o no? La veritat és que no, eh? Ja t'han dit Júlia Pau Berta. Noms molt bàsics, eh? Sí, però diria que enviar l'ha dit de Júlia Pau de quan era els més posats. Que no sé qui li La veritat és posaria. que no en tinc cap pensat. No? No. Doncs tanquem aquí la secció d'en Josep. Molt bé, Josep! Molt bé, Josep. Divertit.